Ara li donarem el sopar al nen. Vinga, treu el pa amb tomàquet. No sé si voldrà. Bueno, oye, no, pan amb tomata no. A ver, ¿dónde saca la tortilla española? No tenemos tortilla española. Pero, ¿cómo es que estamos hablando en castellano? No sé lo que nos pasa. Yo no lo entiendo. Per fi us trobo! Heu vist el que ha passat? Totes les estelades s'han convertit en banderes espanyoles. En tots els carrers i edificis. La gent no sap parlar ni català. Què podem fer? Qui ens pot ajudar? Ja ho sé. En Supercat. El guardià del procés. Supercat, el guardià del procés. Supercat, ja no cal patir més. Supercat, el guardià del procés. A la independència ens portarà. Això no arriba per enlloc. Necessitem avisar en Supercat. Hem de projectar la botifarra al cel. Això no funciona. És que s'ha de pagar, com tot a Catalunya. És que fins que no tinguem un estat... Algú té monedes? Jo tinc 2 euros, hem de pagar. El processual. Patriots, el deure em crida. Patriots, un moment. Abans de qualsevol missió necessito prendre una tassa de cafè. Si no, no sóc persona. Perfecte, som-hi. Teletransportació. Supercat, gràcies per vindre. Patriots, ja sóc aquí. No patiu, ja s'està fent de dia. Tenim temps, seguiu-me. No us preocupeu, patriots, ho solucionarem. I com ho faràs? Faré un pilar de 1. Però això és impossible. Bé, anem bé. Forts, som-hi. Vinga, canalla amunt, som-hi. Molt bé, Supercat. Anem a la següent. Som-hi! Patriots, aquesta és de les grans. I com t'ho faràs, Supercat? Hem d'invocar la Tarraco romana. Apartatum totum. Tarraco independentatum est. Bona feina, Supercat. Anem per l'última. Som-hi! Tot teu, Supercat. Patriots, m'ho esperava tot menys això. No, mentida, això sí que m'ho esperava. I ara què, Supercat? I com ho solucionaràs? Patriots, necessito xartrés. A Tarragona sempre en portem a l'home. Oh, perfecte, aparteu-vos. Patriot, obre-m'ho. Gràcies. Patriots, això comença a fer efecte més ràpid del que creia. Ai, hem recuperat la llengua. Ja podem parlar en català una altra vegada. Quina pudor! Prosperitat, una mica de xartrés i... Molt bé, Patriots, la meva missió a Tarragona ja ha acabat. Us dono el meu WhatsApp perquè la pròxima vegada que em necessiteu així serà gratis i no aquesta llum que heu fet, que és caríssima. Supercat, el guardià del procés, a la independència ens portarà.